Bueno, molt bones, no. Ja som a la meitat de març, què hem de fer, no? Bueno, què ho havia de dir? A més, ens presentem a la meitat d'aquest mes amb què hem sol, lluna, Venus, Neptú, i una conjugació, que serà una orgia damunt nostre. Bueno, a veure si pillem alguna cosa, escolta. Bueno, jo diria que aquesta mena d'orgia, bàsicament, el que és un impuls a la creativitat, eh? És una mica somiatruites, eh? Que això s'escau molt a l'època aquesta Piscis que tenim. Però també us diria que he d'anar una mica en compte amb això, si som lletruïtes. Bueno, ja ho sabreu, no us dic per res de nou, però escolta, hi ha gent que aquesta espiritualitat Piscis, depèn una mica de cadascú, això no li acabi de funcionar, eh? Una mica, doncs, que bueno, que te passa que no acabes d'estar del tot sintonitzat amb allò que et passa, eh? Amb les mogudes, amb el que et diuen les persones, i que sembla que estàs una mica més irritable, aquestes coses, eh? Bueno, escolta, jo us recomanaria que agafeu una espelma, us poseu allò en silenci a mirar-la i a veure què passa, no? Bueno, escolta, res, començo amb el minutito còsmic a veure què passa. Escolta, bueno, mira, escolta, els àries, mira, què us diré? Doncs que us organiseu una mica o tanqueu allò aquesta idea o aquest plan que teniu o calla't una mica la boca perquè està sent molt pesada, filla meva. O sigui, o ho fas o no ho fas, però deixa ja de parlar d'això perquè canses una mica, guapa. Ah, bessons, bueno, mira, escolta, hem de dir que, bueno, que tenim aquí una mica una etapa aquesta de lideratge, de poder, de força, que ja anava dient ja fa unes setmanes que és el teu moment, doncs ara serà una etapa una mica de trencar amb tot, eh? Una cosa una mica de... Bueno, a mi m'és igual, saps? Igual les coses no són com han de ser, però escolta, jo estic content, què t'he de dir? Aquaris, bueno, escolta, els aquaris igual se'ls estalien una mica a casa, eh? Potser teniu alguna mudança, alguna desavinença amb algun company de pis, alguna coseta. Doncs mira, posa-hi un extra de paciència, aquari, que jo sé que això a vegades la paciència, diguéssim, no acaba de ser el teu fort, però posa-li un extra de paciència i prova d'intentar arreglar aquests petits lius, filla meva, perquè clar, comença un moment en què has d'arreglar les teves coses més properes per intentar llavors acabar amb la fama al món, que és una cosa, no és allò que tens ganes de fer. I bueno, va, peixos, vinga, que és el vostre aniversari. Escolta, per molts anys, us he de dir als peixos que porteu molt de temps treballant entre vestidors, eh? Allò d'acabant de veure de quines són les peces que componen el teu puzzle, eh? Aquestes paranoies i aquestes metàfores, eh? Tan bàsiques, escolta. Doncs sembla que, bueno, que aquesta feina començarà a sortir a la llum ben aviat amb relacions importants, aviat amb alguna persona que se us acostarà i que potser que digueu, epa, aquesta persona que se m'està acostant és important, eh? Ai, peixos, bueno, també us he de dir que no us comenceu a enamorar de tothom que passa pel carrer, perquè, bueno, clar, podem tenir algun problema, eh, si fem això. Però, bueno, escolta, tu deixa't sorprendre per la vida, que alguna cosa veig que passarà, eh, escolta. Bueno, jo us diria més, però, clar, a mi em donen un minut, doncs un minut és el que he de gastar, i a més, com que vaig al final, doncs tampoc em puc allargar, perquè, clar, què farem ara? No faran les notícies, no faran el que hagin de fer després? Bueno, doncs, escolta, res, una copeta de vi i a celebrar-ho. Bon cap de setmana.